Està. Vale, o sigui, ja estem començant. Joan, quan vulguis, pots començar. I Moltes benvinguts. gràcies, Enrique. Hola, bona tarda a tots i totes. Des del Consell... Estàs muteado. T'has silenciat sense voler, Joan. Soci de Comerç Artesà. M'he silenciat amb el teclat, Sí. disculpeu. Bé, torno a començar. Des del Consorci de Comerç, Artesania i Moda de Catalunya, us volem donar la benvinguda a aquest primer Virtual Bootcamps que, amb l'amabilitat del Design Institute of Spain, organitzem des del CECAM. És un gust comptar amb la vostra presència. Ja sabeu, es tracta d'un cicle de tres bootcamps, llum, càmera, acció. Avui tenim aquesta primera jornada, llum, amb la idea d'inspirar, amb la idea d'enfocar tot el que podem arribar a ser. I per part del Consorci de Comerç, Artesania i Moda, dir-vos només, ja ho sabeu, que des del 2019 fins ara, 3 anys, hem tingut en marxa el programa Assessora't. És un programa a través del qual fem el possible per acompanyar els artesans i artesanes i les empreses artesanals en la millora de la competitivitat i, per què no, també de la comercialització dels productes. I un programa en el qual volem doncs acompanyar i inspirar, però sobretot resoldre tots aquells dubtes que puguin anar sorgint. Per tant, abans de passar pas a la Mireia, que moderarà la taula, recomanar sobretot que totes aquelles preguntes que tingueu, tant ara com en els propers dies, no dubteu a formular-les, que segur que amb els perfils que ens acompanyen, els quals aprofito per donar-los les gràcies, serà molt, molt i molt útil. Mireia, tot teu. Bona tarda. Bona tarda. Moltes gràcies, Joan. Bueno, benvinguts tots. És un gran plaer per nosaltres poder formar part d'aquest projecte, no? Juntament amb el meu company, Enrique Schomberg, serem els encarregats, tant ell com jo, de donar els continguts d'aquests tres bootcamps. I ens semblava que una manera molt productiva de poder començar i, a més, una manera molt com per donar i per animar molt, molt els professionals era crear aquest espai de llum, no? I com podíem traslladar aquesta llum a tots vosaltres? Doncs portant-vos aquí aquests professionals que tenim avui, que són 4 casos completament diferents, 4 classes d'aplicació de lo que seria de fer l'artesania, de treballar l'artesania cada un des de les seves propietats, buscant el seu focus, buscant com poder ajudar inclús a dins del sector. I a més, el que hem fet ha sigut reunir-los en una taula rodona amb la que anirem compartint informació, us exposarem com ha arribat cada un d'ells en el punt en el que està, perquè realment són 4 professionals que hem fet de l'artesania a l'èxit seu professional, amb la qual cosa demostrant que de l'artesania es pot viure, no? I que de l'artesania es pot buscar tot aquest fet diferencial. I llavors no us presentarem a cada un perquè ja hi ha molta informació a les xarxes i per això avui en dia és tan pràctic posar totes les pàgines web, Instagrams, etc. Jo crec que els que esteu aquí sobradament sabeu qui són. L'únic que diré és que, clar, per nosaltres tenir exemples com el de la Macarena, no? que és una periodista especialitzada amb artesania contemporània espanyola i, a més, amb difusió a tot el món i, a més, autora de llibres, o la Clara Sullà, no? començant per la part de la tretzo, la part del textil adaptat també a innovació, no? I en aquests moments ens explicarà el projecte nou amb el que està treballant. També el Marc, no? Com l'ofici de torner, no només des de la vertent, diguem-ne, de professional que hi treballa, sinó també com des de la docència, no? I com des de la relació amb dissenyadors, doncs, ha fet d'això tota una xarxa també de treball i de col·laboració. I en últim cas, però no menys important, també el Xavi Morón, que al fi i al cap és treballar l'artesania des de l'experiència gastronòmica, no? No només com a prescriptor, sinó també treballant la part d'artesania efímera, no? I com millor, com ell diu, que entrar, i perdona Xavi que això t'ho robo, doncs entrar des d'una experiència tan maca com és el menjar, l'alimentació, d'acord? Llavors, us demanaria als que esteu veient-nos que si trobeu que hi ha alguna pregunta que voleu aportar en
tot moment, aixequeu la mà perquè l'Enrique Schomberg, el meu company que està al backstage, doncs ens anirà introduint preguntes. Al ser un format de taula rodona, el que farem és establir-ho des de tot, des d'un diàleg. Anirem xerrant de diferents temes, però si vosaltres teniu alguna inquietud, sisplau, feu-nos-la saber i l'Enrique ens la portarà. D'acord? Bueno, dit tot això, amb totes les presentacions, doncs comencem aquesta xerrada i sobretot jo començaria intentant entendre una mica amb tot el que està passant, quina és en aquests moments la percepció del sector, no? I en aquests moments què està passant a Espanya, què està passant a nivell internacional amb l'artesania. Per això hi convido a la Macarena Navarro que comenci parlant. Macarena, por favor, ¿cómo se percibe en estos momentos la artesanía española a nivel nacional, a nivel internacional, a nivel de acciones? Hola a todos y gracias por la convocatoria. Para mí es un orgullo y un placer compartir esta mesa con vosotros. Bueno, mi percepción es que estamos viviendo ahora un momento súper interesante. Yo creo que por primera vez en la historia se ve a la artesanía como algo con valor. De alguna forma atrás quedaron su imagen más ligada al folclore, a lo rural, a lo incluso hippie. Y entonces la artesanía, además, por otro lado, se está uniendo también al diseño. Grandes diseñadores por fin ahora ponen sus ojos en grandes maestros como Xavi, que le tenemos, como Marc, perdona, que le tenemos aquí, y con Xavi también, y con otros. Para empezar a hacer colaboraciones aportando ellos su diseño, pero poniendo el valor el oficio tradicional. Lo que pasa es que yo creo que estamos viviendo un momento también de un boom, que por un lado es muy interesante, pero que también tenemos que tener cuidado porque en estos momentos de mucho ruido hay muchas cosas que se hablan como artesanía o incluso artesanía contemporánea que no sabemos muy bien dónde empieza, dónde acaba, si es real, si no es real. La parte artesana me refiero, y entonces creo que es un momento como muy vibrante, pero que también hay como que tener un poco cuidado. Luego, lo que a mí me parece más interesante es, yo llevo varios años ya trabajando, investigando el mundo de la artesanía en toda España y a nivel internacional, y entonces he llegado al punto de una clasificación de lo que yo entiendo por artesanía contemporánea, que es lo que defiendo ahora mismo, que yo defiendo que hay que proteger y seguir apoyando la artesanía tradicional, los oficios tradicionales. Hay algunos productos que no tienen incluso por qué evolucionar, porque ya de por sí mismos ya son como iconos del diseño. Luego, por otro lado, creo que hay una serie de nuevos artesanos que ya también aportan su diseño, pero que también ya tienen formación en el oficio. Y por último, lo que a mí me parece más importante es el tema de las colaboraciones, por lo que apuesto con ojos cerrados y que estamos viendo distintos ejemplos muy interesantes. Y esas colaboraciones van desde distintos puntos, desde los nuevos diseñadores que trabajan con el artesano hasta sectores como el gastronómico, que ahora también está muy ligado al tema de la artesanía, o por el mismo concepto que yo creo que comparten a la hora un chef a la hora de elaborar un producto, sino también porque se está dando un movimiento muy interesante de diseñadores que trabajan mano a mano con chef diseñando platos, envases y distintos temas. Entonces, yo creo que ahora en España hay un movimiento muy interesante, creo que fuera de España se empieza a apreciar bastante todo el trabajo que estamos haciendo. Es curioso porque a lo largo de muchos años hay diseñadores internacionales que han trabajado con artesanos españoles, pero que aquí no nos hemos enterado para nada. Y entonces ahora es como ponerles el foco y empezar a decir, oye, mira, estamos aquí, vamos a ponerles nombre. Entonces yo creo que vivimos un momento muy interesante y es muy importante impulsar a todos esos artesanos, ponerles cara, poner cara a sus diseños y hacer este trabajo que Dios aquí hacéis también, que es el tema del networking, porque yo me voy encontrando y esta mañana me han llamado, por poner un ejemplo así tonto, de Italia para ver quién les podía fabricar en España una serie de cosas. O sea, hay muchas veces que la gente que por no tener información se pierden oportunidades de poder colaborar.
Xavi, tu que tens també, vull dir que vens també de treballar a nivell internacional, que fa uns anys que ja estàs aquí, però que has tingut una mica tota aquesta, diguem-ne, tot aquest soroll, no només de l'artesania des d'aquí, també, sinó a nivell internacional. La teva percepció és la mateixa que la de la Macarena? La meva percepció és que tenim com un complexe, no només a Catalunya, sinó en tot el país, que no apreciem el propi. I quan un producte nostre surt a l'estranger, és vist com, uau, este botijo, qué maravilla del arte y del diseño y de la tecnología que aguanta el agua fresca y tal, ¿no? I aquí no l'apreciem perquè l'hem tingut tota la vida o no sé ben bé per què. Ara sí que és molt important aquest moment dolç que estem vivint ara mateix, perquè no només la pandèmia, jo crec que és una mica hi ha diverses causes que mica en mica van omplint el got i van fent com bufetades a la gent i es van despertant una mica i van trobant aquesta importància que d'on ve el que tenim, no només el que mengem, sinó el que consumim a tots els nivells, d'on ve, qui l'ha fet, quina història hi ha darrere. Clara, tu també, com amb tots els treballs que fas, ara a més amb aquesta vertent que també estàs treballant, la part d'interiorisme, no? La part de l'acústica treballada amb l'artesania, textil. Quina percepció tens també de la teva feina? Com arriba? O també, mira, seria molt interessant que expliquessis quina és la teva manera d'arribar, no?, a aquest públic o com pots, creus que són les vies, quines vies utilitzes tu personalment? Sí, mira, jo sí, t'he de donar el meu punt de vista. Passa una cosa que ha comentat molt la Macarena i és que molts dels meus clients em diuen és que no coneixíem que això existia. És a dir, jo recordo, jo em dedico a fer solucions acústiques a través de l'art tèxtil, és a dir, l'art tèxtil està revestint panells que al final tenen una funcionalitat que és la d'absorbir el so en espais, en restaurants, en hotels, i em trobo molta gent que no ho coneix i que els hi fascina i que ho haguessin necessitat doncs, amb moltíssima més antelació. No? Aleshores, per respondre a la teva pregunta, la meva manera, bueno, intento tocar diverses tecles, tant com puc, no? Suposo que també com a artesana, i us ho comentava l'altre dia, Mireia, segur que encara em falta molt per millorar, però intento doncs, estar present a LinkedIn, estar present a les xarxes socials i sobretot molt això que comentava també la Macarena, sobretot fer networking, estar en col·laboracions i estar allà on puc. Sempre em dona la sensació de quedar-me curta i de que mai estàs fent suficient, perquè, clar, necessitaries mil vides, no? Si estàs en un lloc no estàs a l'altre, però sí, però això és el que faig i tal com t'havia comentat en alguna ocasió, al final els clients i els projectes m'acaben sortint gràcies a això, a anar parlant amb un, amb l'altre, el boca a orella, el sèrie aquella vegada que vaig estar en aquella reunió i el que potser d'un any ha sorgit aquella col·laboració. Bé, no? Anar... A mi el que em sembla molt interessant és que quan parlem de networking o quan parlem de compartir informació o de treballar plegats, no?, amb projectes i tot. O sigui, moltes vegades nosaltres mateixos, és el que deia el Xavi, no?, ens posem com aquestes limitacions, no?, que sempre ha semblat que com era fet per nosaltres o era algú espanyol, català, el que sigui, és com, bueno, no estem a l'alçada, no? Però, en canvi, després et dones compte que inclús gent, dissenyadors, gent internacional interessant, ens venen a buscar, no?, com és el cas del Marc, no?, que tu, Marc, fas col·laboracions inclús per dissenyadors internacionals. Sí, sí. Per començar, encantat d'estar aquí. Explicar una mica la meva experiència personal, no? Jo soc ceramista i torner, la meva especialitat és el torn, no? Vull remarcar que ja s'ha dit, ho ha dit la Macarena, que soc com transmissor d'un ofici. Soc artesà, però soc ceramista, soc torner. Per tant, que hi ha tot un bagatge anterior meu que jo transmeto i que soc una peça més, no, de la cadena. Vull dir que... I això se li ha donat com molt valor perquè tenim el coneixement, ens ve d'abans, i nosaltres tenim coneixement. I llavors, superimportant per mi és saber fer bé la nostra feina. Si som professionals, si fem bé la nostra feina, si som bons ceramistes, bons torners, automàticament tota la resta ja ens repercuteix a nosaltres. Què vol dir? Doncs ara estem parlant de networking, no?
Vull dir, jo a partir del moment que jo tinc ja uns coneixements, doncs jo abans tenia com una xarxa dins dels ceramistes i se comença a conèixer dins del món de la ceràmica. Per tant, que la meva xarxa era a petita escala. Llavors, ja a través d'aquesta xarxa de ceramistes que et vas coneixent, després s'amplia i passa a un nivell superior. I ja entra a conèixer, a través d'aquesta xarxa, doncs he començat a conèixer altres col·laboradors, com els dissenyadors que ara tu comentaves, no? I a partir d'aquí, a través d'un altre ceramista, m'arriba una persona que vol fer una cosa perquè jo sóc especialista amb això. A través de l'altra persona m'arriba una persona, no? Un altre dissenyador, fer una altra cosa. I així anem ampliant i anem expandint la xarxa aquesta. I ara està molt bé si aconseguim, no? Anar ampliant, no? Aquí tenim des del tèxtil, cuina, ceràmica, vull dir, està molt bé. Sí, quan parleu de tots aquests punts, la percepció, jo tinc la percepció, jo vinc més del sector disseny, però tinc molt la percepció de que realment l'artesania espanyola té una gran valoració, vull dir, no estem parlant de que treballem amb es treballa amb serietat, es treballa amb rigor, inclús que jo crec que a nivell d'innovació, no, és algo que està quasi a la ment de tots els artesans, no, de veure com millorar, de veure quins estris utilitzar. No sé, Macarena, ¿tú crees que con una percepción como la que hay en estos momentos de lo que sería nuestra cultura, ¿no?, artesanal, ¿cómo ves estas sinergias, ¿no? O sea, ¿cómo ves que muchas veces cuando hablamos con los artesanos a nivel de, al fin y al cabo, todo el mundo tiene que vender, ¿no? ¿Cómo crees que podemos ayudar a que ellos entiendan, ¿no?, de la importancia, a lo mejor, también de poner foco en el tipo de producto que ellos hacen, en el cómo se diferencian, en cómo aplican la innovación? Un poco, ¿cómo ves tú ese mensaje? Yo creo, ¿no?, que ellos, en general, me da muchísima pena decirlo, pero vienen de un mundo como mucho más alejado que los nuevos diseñadores y, sobre todo, muchos artesanos que no están en Barcelona, en Madrid o en Valencia o en sitios más así, están más en los pueblos y les es como más difícil manejarse a niveles del tema de comunicación, de poder valorar la importancia que tiene una buena foto, que tiene un buen relato, de poder que su página pueda estar en dos idiomas, y que eso me parece que les dificulta mucho a la hora de poder mostrar y contar realmente el relato de sus piezas. Yo me entrevisto con alguno de ellos, o bueno, viajo mucho por España viéndoles, y desde su página web, cuando llego a su taller y me cuentan y me enseñan lo que están haciendo, me da muchísima pena, porque es que la mayoría de las veces no se corresponde ni el relato, la pasión y todo lo que ellos lo dan por hecho, y ya toda esa sabiduría que ellos tienen y que la dan, por supuesto, y luego la imagen que tienen, que no se suele corresponder. Entonces, a mí me parece que de alguna forma, aunque las cosas van cambiando, sí creo que hay que ayudarles en esa concienciación de unificar un poco el mensaje, de unificar y de valorar más las fotografías, la imagen, y que tiene que salir un poco fuera de España. No te digo ellos, y menos ahora en estos tiempos, pero sí que la gente... Yo sí, es muy curioso, porque también me voy encontrando muchos ejemplos en los pueblos más perdidos que te puedas imaginar, de gente que está sobreviviendo, y más en esta época de pandemia que ha sido todo tan duro, y que está sobreviviendo gracias a la compra exterior de clientes, incluso pues de Japón, sobre todo de Oriente últimamente, y que han llegado a ellos casualmente pues por Instagram, o por una imagen, una cosa muy curiosa, que de repente vas a un pueblo ahí perdido y que te dicen, oye, de una galería de Tokio todos los meses me hacen X pedido. O que vas a unas mantas de otro sitio, de unos montes por ahí, y te dicen, oye, yo tengo mi producción vendida. ¿Y cómo han llegado esos extranjeros a hacer España? Es una cosa también como muy curiosa, porque realmente no ha habido, sobre todo en los últimos años, no hay una política para mí interesante de poder mostrar el trabajo de toda esta gente que hace, que es maravilloso,
que no sé si habría que hacer como una especie de plataforma o de algo para que la gente desde fuera supieran lo que hacen, las capacidades que tienen y cómo podían colaborar. Clara, tu això comparteixes, entenc, amb la Macarena el que està comentant. Com ho vius tu des d'aquí, des de Catalunya, no? Aquesta part de comercialització? M'interessarà també molt després, Marc, que també enllacis tu amb la Clara, perquè sou dos models de comercialització diferents, no? I després parlarem amb el Xavi, d'acord? Però aneu parlant vosaltres, si pot ser. Sí, Mireia, jo just ara, quan escoltava la Macarena, em venia molt al cap que una de les coses que a mi, com a microempresa, que em va bé, que estem arrencant i tot bé, però malgrat tot, ens està costant molt. Per exemple, del moment al que venim i les fires, anava a parlar de fires. Bastant parat, però anar a fires, la majoria d'artesans sabem que és car. Em refereixo a fires internacionals, fires de prestigi, no tant una fira petita, que també segons quin tipus d'artesania facis pot tenir molt de valor, però em refereixo a sortir internacionalment en les fires de renom. Sabem que el trasllat de l'obra, el viatge, l'estant en si, l'entrada a fira, és molt car, això, i resulta bastant inaccessible. Llavors, jo crec que, com deia la Macarena, estaria molt bé que tinguéssim ajuts i associacions on féssim certs artesans o certs sectors i ens facilitessin, per exemple, aquesta participació en aquest tipus d'events, que ens donaria molta projecció internacional i ens facilitaria molt. I això seria una bona manera de fer networking d'una manera molt més internacional. Em consta que certes comunitats autònomes ho fan, eh? Macarena, tu igual conoces en Galicia. Galicia funciona muy bien. Exacto. Y Doia, que hace festos, ¿no? Bueno, pues, y Doia es un referente. Es un referente. Y hay muchas cosas que esto. Jo, explicant una miqueta, jo treballo amb gent de fora i m'han vingut a través de la xarxa aquesta que deia. Vull dir, m'ha arribat o t'arriba des de l'Associació de Ceramistes de Catalunya o des de jo l'haver treballat a l'Escola Massana, doncs ja són pols d'atracció, no? Realment, que a través d'allà m'arriba. Per exemple, amb una artista brasileña, l'Anna Maria Maiolino, a través de l'Escola Massana, doncs em va arribar a mi i he treballat bastant per ella. O un altre artista, també algerià, que viu a París, el Rashid Koreichi, que a través també de l'Escola Massana em va passar un contacte. Per tant, que al final necessites una mica, no?, de contactes, no?, aquests enllaços. I bueno, de fora realment ens venen a buscar. Ens venen a buscar aquí perquè els professionals d'aquí, els professionals espanyols, són bons. Són bons. I llavors venen i ho valoren des de fora. Per tant, que sí, sí, treballem amb gent de fora i en el meu cas, concretament, és a través de les xarxes aquestes petites que tinc. Xavi, tu a nivell internacional entens que veus com a que s'entén molt millor des de fora el que es fa aquí que potser des d'aquí? Que s'entén millor. Que s'entén millor. Potser la paraula no és que s'entén millor, però vull dir que a l'hora de valorar-ho, no? O a l'hora d'invertir. Es valora molt més, primer perquè tenim el mite o el luxe de la dieta mediterrània i tot el que comporta tot això, i de l'estil de vida mediterrani, de la qualitat dels nostres productes i tal, però encara i així anem com bastant pas enrere comparats amb Itàlia, per exemple, que al cap i a la fi compren els nostres productes i els venen amb la seva marca, perquè per tradició, o no sé per què, l'empresari català o espanyol, com el tema del màrqueting i la imatge, li fa una miqueta de... No es vol gastar calés amb això, considera que són calés perduts, però en canvi els italians ho tenen molt ben assolit i ho treballen molt bé, i quan tu poses un oli d'oliva espanyol a un supermercat alemany o americà, i al costat d'un oli d'oliva italià compraran l'italià, encara que és el mateix, però el packaging és molt diferent. Això que dèieu
d'ajudar els petits artesans que estan enclaustrats en el seu taller, a sortir, a obrir-se, a ajudar-los amb les xarxes, amb la pàgina web. Bueno, jo crec que per això estan els organismes com el Design Institute of Spain o la xarxa d'artesania, no? Crec que és la feina que es fa, no? Orientar-los, ajudar-los. Sí, no? I el tema de les fires, doncs, com vas a una fira de gastronomia, sempre tens l'estand d'alimentos d'Espanya, no? Pues, artesania de València i un petit clúster, no? de tots els artesans que hi ha a València en la seva... La Unió hace la fuerza, al final. I sí, a veure, accions com la que està fent artesania... Bueno, avui que estem baix el paraigües de l'Unya, no? Aquestes accions que fan precisament per activar, no? per donar una mica de posar llum, no? el que dèiem, el títol amb el que ens mou aquesta taula rodona, no? Doncs posar llum a el que, ostres, que hi ha un... pots viure d'això, no? Jo crec que és el dir, ei, que es pot viure d'això. El que s'ha de fer és crear aquestes xarxes, i és online, com comenta la Clara, o també offline, també com el que fa també el Marc. Després hi ha tot el tema de visibilitat. No tota la visibilitat tens que relegar-la a l'online, sinó que la visibilitat també es pot fer a través de... Bueno, Macarena, podries explicar-nos també estas exposiciones que se comisarían, ¿no? de diferentes artesanos, de diferentes zonas geográficas. O sea, ¿cómo funciona un poco todo esto? Porque sería bueno también que explicaras cómo funcionan los mecanismos para crear este paraguas que aúne tantos artesanos diferentes, ¿no? Bueno, diferentes, además, especializaciones. Sí, perdona. Sí, bueno, yo os cuento mi experiencia. Hice una exposición... Comisaría una exposición dentro del Madrid Design Festival, que es un evento que organiza la fábrica en Madrid. La fábrica es una empresa de gestión cultural. Y entonces que durante un mes, en febrero, Madrid se convierte como en la ciudad del diseño del mundo, con distintas actividades, desde mesas redondas, exposiciones, viene prensa de todo el mundo, vienen diseñadores de todas partes... Y entonces se dedicó hace dos años una exposición, me encargaron que comisariara, sobre la artesanía contemporánea española. Y ahora, en el 8 de septiembre, inauguro en París, dentro de la semana de la Maison d'Objet y la semana del diseño en París, organizo también comisario una exposición también de artesanía contemporánea dentro de una galería de arte que está como muy de moda dentro del Magué, porque va a ser como todo París, se llena un poco con una filosofía parecida del Madrid Design Festival, todo París se llena de arte, decoración, cultura alrededor de la Maison d'Objet y del tema que ellos generan y del París Design, como os decía, que este año además va a tener como objetivo dar visibilidad a la artesanía a nivel internacional. Entonces, para hacer ese tipo de exposiciones, pues yo hice una selección para tener, lo que os decía antes, ejemplos un poco de lo que yo considero que es artesanía contemporánea. O sea, tenemos piezas, llevo piezas desde algunas muy tradicionales, como pueden ser una gente que en un pueblo de Toledo hace desde hace 150 años unos zapatos y unas botas a medida que siguen con el mismo diseño de hace 100 años y que venden desde un pueblecito pequeño, que es curioso porque en esta época de la pandemia se han vendido más que nunca desde su página web y sus clientes están, y es una página web muy normal, y sus clientes vienen de nivel muy top de todo el mundo. Llevo de ese tipo de productos hasta también productos, por ejemplo, de Luesma Vega, que son catalanes también, que hacen, tú les conocerás, Xavi, también. Ah, son maravillosos. Sí. Que hacen absolutamente unas piezas maravillosas para en colaboración con gastronomía, en vidrio. Precisamente no quería apuntar que Luis Mae Vega, por ejemplo, es un muy buen ejemplo de cómo una empresa tan pequeñita, que en principio estaban aquí en Poplasec, en un taller muy pequeñito, especializados en vidrio, pues a través del Bulli y de colaborar con Ferran Adrià y con sus locuras y empezar a hacer platos exclusivos y adaptados a lo que quería Ferran para presentar en su restaurante, ¡pum!, dan el salto
a la internacionalización y ahora están en una nave enorme en Molins de Rey con un montón de gente, súper buenos profesionales a los que trabajan para ellos mano a mano y están sirviendo los mejores restaurantes de todo el mundo. Sí, porque han continuado, que es muy importante, por eso que es un poco lo que hablamos antes, cuando hablaba un poco del ruido que hay de muchas cosas que, nuevas que se van creando en estos últimos años, pero es muy importante también saber evolucionar y sobre todo mantener esa calidad y esa ilusión. Y Luis Mavega es un ejemplo. Entonces, bueno, aparte de eso, en la exposición hay desde un traje de torero, que no es por nada, yo soy antitaurina, pero en la maestría que está desapareciendo de ese tipo de bordado, que ha inspirado el traje de torero que llevo, es de un sastre de Zaragoza, además, que le ha hecho, ha trabajado para Madonna, para Sarah Jessica Parker, para Dolce Gabbana, pero, o sea, que de una cosa tradicional puedes llevar a algo nuevo, hasta productos de Texi 2, que llevo también, que una colección que han hecho, que aparte de la excelencia de su trabajo y sus colaboraciones, social detrás, que me parece también que es muy importante. Entonces, bueno, el tipo de exposiciones, yo mi experiencia, por ejemplo, en la de Madrid, la de París tiene mucha, esperemos que vaya bien también, en la de Madrid la visitaron como 80.000 personas, estuvo como un mes, y fue muy, muy interesante el interés de los medios internacionales que iban sacando fotos a todas las cartelas, que ahí estaba trabajo de Marc, por cierto, también, con nuestro amigo, con Martín Azúa, porque una de las cosas que a mí me parece fundamental en las exposiciones que comisarío es que aparezca una descripción de la pieza y que aparezca siempre el diseñador y el artesano. Para mí es fundamental dar el mismo nivel de importancia a los dos creadores, uno lo diseña y otro lo piensa. Entonces, pues bueno, a través de esas exposiciones también intento como transmitir un abanico de todo lo que se está haciendo en España y crear a partir de ahí, sabes, ya con los contactos que tienen su web y tal, i que se generen relacions. Perquè això que està parlant, que estàs parlant, Macarena, jo crec que aquí està, per exemple, jo sempre quan parlem estratègicament de la comercialització, no, dels artesans, i es parla també de... Hi ha molta gent que diu, bueno, pues l'artesania és el nou luxe, no, en certa manera. És un luxe perquè cada peça és exclusiva, és única... No? Quan parlem d'aquest paraigües, realment aquesta exclusivitat, aquest fet únic, jo crec que és una cosa que normalment la gent inclús fa com diu vosaltres, Clara o Marc o Xavi, quan parlem de luxe, quan parlem de coses d'aquest tipus, o sigui, quan intentem incorporar... Sí, Macarena, t'he vist, ara te passo. Ja, tranquil·la. Hago la introducció, no? O sigui, hi ha molta gent que, quan parles amb artesans i dius, bueno, a l'storytelling, que al fi i al cap és el que estava parlant també la Macarena, no? L'explicar la narrativa de la peça, no? D'aquesta peça, com ha sorgit, no? Aquesta peça, a més, connecta molt amb les emocions de l'artesà, perquè cada peça és única, vull dir, des de luego que el que fa el Xavi és totalment emocional, perquè realment, després entrarem en més detall, però clar, des de la vertent gastronòmica fa servir una sensibilitat que bueno, clar, això és innegable, no? Però també m'agradaria saber des de la teva vertent, Clara, també, quina és aquesta aplicació de les emocions i també la part del Marc. Però bueno, primer, Macarena, aporta lo que te faltava, perdona. No, perdona, jo solamente quiero hacer una breve introducció de lo que yo entiendo como nuevo lujo emocional, que para mí es mi forma de cómo llegué yo a la artesanía. Y a mí me parece, en plan como muy breve contándolo, que en los últimos años, desde la última crisis del 2012, creo que fue aproximada ahora, el concepto de lujo cambió radicalmente. El concepto que teníamos asociado de lujo hasta ese momento estaba más asociado a grandes marcas, que cuando todo se venía abajo y la crisis estaba fatal, eran las únicas que seguían facturando. Y en esa crisis nos llegó también que la invasión asiática, pero no lo digo en plan peyorativo, sino que de repente nos vimos que cantidad de talleres, pequeños artesanos, todos desaparecieron porque de repente empezó a haber un producto de súper bajo coste, con una competencia que era imposible poder estar a su nivel.
Con lo cual, con todo ese comercio nuevo que llegaba de bajo coste a España, se hicieron grandes fortunas en otros países. Y entonces el lujo al que nosotros estábamos acostumbrados y que seguía creciendo, sus nuevos clientes eran esos mercados emergentes. Y el público tradicional del lujo de repente se replanteó el concepto de lujo, qué entendían por el lujo. Y entonces a partir de ese momento yo creo que se apartaron bastante de los oros, las marcas, los logotipos, que lo dejaron eso para ese nuevo mercado. Y a partir de ahí se buscó un nuevo concepto de lujo, que es el lujo emocional. El lujo que va ligado, pero digo a nivel internacional, no solamente de nuestro país. El lujo que está relacionado con el mensaje que hay detrás, con quién lo está produciendo, de qué forma se produce. O sea, no queremos, que es un lujo saber que igual te has comprado un chal, pero que sabes de dónde proviene la lana y que está teñida de forma natural, que se ha hecho de unas maneras, con unas manos que no han, sabes, que tienen unos sueldos justos. Y entonces a partir de ahí el lujo es lo que se acerca a la artesanía, porque se acerca además a transmitir un poco la imagen del país, la imagen de la región o de la zona que quieras, y productos que son hechos a mano, con oficio, que son exclusivos, que son únicos, pero no por el precio, sino porque igual no da más tiempo a hacer. Y ese es el nuevo lujo que yo creo que es el que ha traído la nueva artesanía y el boom que estamos viviendo ahora. Ya no hablo más. Clara, sisplau. Sí, em preguntaves quasi dues coses, no? Sobre, sí. Sobre l'experiència, sobre la emocionalitat, la sensorialitat. Jo li dic sensorialitat perquè en el meu cas jo sempre explico que faig un tipus d'art tèxtil que intento que sigui sensorial, perquè és una de les meves principals motivacions, un dels meus propòsits. Sempre he intentat trobar un equilibri entre el que és art i funcionalitat i trobar la manera de fer-ho arribar a les persones. I una manera que jo trobo i que a mi em parla i em diu, no, de fer-ho arribar és provocant com sensacions. I la manera que jo tinc a través de la feina que fem a Sulla Studio, doncs és, per un costat, oferint un art molt visual, no? És evident que és un dels sentits, la visió i el visual, però també el tàctil. En el meu cas, per exemple, busco despertar sensacions tàctils, inclús encara que no es pugui tocar, perquè a vegades arribem a fer instal·lacions de panells acústics en sostres molt alts. L'última, per exemple, que vam fer en el restaurant Bòtic, que és un restaurant que té dues estrelles Michelin, està i té un sostre amb voltes que provoca molta reverberació i fa 4,5 metres. Clar, és evident que el que vam instal·lar allà no es pot tocar, però sí que vaig intentar fer un disseny que provoqués aquesta sensació visual i tàctil al mateix temps. Però, a més a més, jo sempre dic que quan busco això, busco també aportar un confort en l'espai, un confort acústic, un confort de sentir-se bé, tant perquè estàs aportant o intentes aportar-hi bellesa o estètica, com aquest sentir-te bé, que no hi ha aquest soroll, aquesta reverberació que incomoda molt. Aleshores, això, jo el que em trobo és que, de moment, esperem que això vagi canviant, però de moment ho estan valorant molt, en el nostre cas, almenys clients de gamma mitja-alta, perquè entenen que estàs aportant molt més que el simple producte, que seria un producte d'absorció acústica, que en la gamma en el sector de la construcció ja existeixen plaques d'absorció acústica, però el que fem nosaltres és aportar molt més, i suposo que per això en aquest sector, per això podríem dir-ne, això que deia la Macarena, d'aquest luxe, no? En aquest sector valoren que hi ha molt més, i a més nosaltres també intentem treballar amb materials de proximitat. Aquí darrere, no, aquí, és que està del revés, aquí darrere meu tinc suro que ve d'aquí al costat, de Palafrugell, i intentem treballar molt amb això, no? Amb productes molt de la zona, i els hi expliquem als clients, intentem fer-ho molt, doncs, molt acord amb com es viu en aquell restaurant i quina és la política que tenen, la filosofia. Aleshores, al final, això és tan personalitzat que ha de ser luxe, segurament, no? Quan ho fas així tan filant prim, m'imagino. No sé com ho veieu, ho diu vosaltres, Xavi, Marc. Marc, has parlat molt poc. Sí. Ja dic, de tots aquests temes, així,
Jo separaria la meva feina com en tres vessants, no? Per una part, és la tècnica, realment, que sí que noto que la gent exigeix molt nivell tècnic. I venen a mi per tècnica, per acabat, per precisió. Vull dir, hem de donar qualitat. Qualitat és una paraula que està allà dalt escrita, però ressaltada, saps? Qualitat, al màxim. Tots els artesans hem de donar qualitat. Si no, no ens vindran. Vull dir, això està clar. Després hi ha una altra part que hem de treballar, que és no el que diem, no? La sensibilitat, les emocions, la manera de treballar. Jo ho veig com una cosa ja intrínseca, no? Del treball artesanal, de l'artista, que tots ens estimem la nostra feina, tots ens agrada el material que treballem, cadascú dins del seu ram, vull dir que ja ho porta, no? Si no, ja treballaria en un altre ofici, vull dir, no... Però realment s'ha de valorar molt i bueno, s'ha de potenciar molt. I jo, per exemple, que faig col·laboracions, doncs has de ser molt sensible al col·laborar amb una altra persona amb el que ell vol transmetre, no? Jo com a ceramista i el Martín Azúa, per exemple, com a dissenyador, ell té uns ítems així que vol transmetre i que jo haig de saber. Per tant, que jo haig de ser receptiu a incorporar-los a la meva feina. Per tant, que és un esforç, per dir-ho així, que forma part de l'intercanvi, superinteressant, perquè al final aprenc moltíssim d'ell i ell m'ho agraeix i per això ve a mi a treballar. Per tant, la part aquesta, no? I després, bueno, també de... El que porta el Martín, no? D'estètica, de disseny, tot això, que diguem, des de la part d'ofici no la tenim incorporada, o ets tu que te l'has treballat, o si no ho col·labores amb algú que t'ho porta, doncs també incorporar-ho, no? És una mica els tres camins que has de treballant i que junts fan l'objecte, no? La peça aquesta que realment té un valor, transmet emocions, és bonica, té un disseny acurat i està ben feta, no? És la clau de l'èxit, per dir-ho així. És molt curiós que quan parles amb dissenyadors que col·laboren amb artesans per materialitzar obra, no se n'amaguen. O sigui, és una relació com molt honesta, perquè realment aquest binomi, també penso que aquest binomi dissenyador-artesà també s'ha d'entendre. O sigui, realment, és el que tu dius, no? Tu, Martín dissenya, té un estàndard, s'imagina com vol la seva peça, i tu ets l'encarregat de materialitzar-la, no? I segurament, a més, bueno, segurament no segur, perquè també coneixem el Martín, però ell creix amb tu, no? O sigui, tu dius, no, Martín, doncs potser se m'ocorreix això, m'agradaria fer-ho així, o què et sembla si... anem una mica més enllà i segurament el Martín et diu endavant, no? Vull dir, mentre... O sigui, jo crec que aquest binomi, o sigui, el que deu ser complicat, a vegades penso és, o a vegades també parlant amb altres dissenyadors, és que costa trobar aquesta relació, no? A vegades el sector disseny, quan a dissenyadors industrials això va com per una línia i el sector artesania va per una altra línia que és paral·lela i dius... Que absurd, si lo interessant seria que confluïssin les dues, no? Perquè juntant aquestes sinergies també és una manera de portar a terme realment tots les mans del Martín, quan el Martín dissenya una peça amb la que hi ha torn, no? Això, diguem, jo, de totes les feines que faig, és la diferència, no? Entre una col·laboració i el que seria un encàrrec, no? Pròpiament. Jo faig molts encàrrecs, em venen dissenyadors, ara acabo d'entregar unes làmpares, no? Ve el dissenyador amb uns dibuixos allà mil·limètrics i jo reprodueixo el màxim fidel que puc la peça aquesta i l'entrego, no? Això és un encàrrec, no surt d'aquí, no? El pas més interessant per mi ja és el que faig amb el Martín o el que puc fer amb l'Anna Maria Maiolino, no? Són relacions ja on sí que tens un encàrrec, però tu
també aportes, no? I el producte final és la suma dels dos. I això és el que fa que l'objecte final vagi una mica més enllà. Per què? Doncs perquè el Martín aporta tot el seu coneixement de disseny, però jo també aporto i li obro un munt de possibilitats tècniques. Jo i ens posem els dos i diem, això es pot fer, això no es pot fer, Martín, fes-ho així. Ara, saps? A mi m'agrada treballar amb l'altra persona al costat. No pots treballar per telèfon ni per fotos, sinó has de tenir, compartir un temps, un espai, que és el taller, i en allà, entre els dos, treballes i creem les peces, no? Llavors, hi ha una investigació, val, ara jo investigo, admiro uns colors, admiro uns materials, d'això. Però després, entre els dos, ho fem i cadascú hi aporta el seu, no? I en part, al principi, em sobtava molt, no? Que el Martín em deia, Marc, i això com ho faries? I jo, bueno, tu diràs. No, no, però realment la meva opinió és important perquè jo conec el material i jo sé com quedarà després del forn. Jo sé el resultat final, no? Com quedarà. Per tant, que sí que és això, no? És la suma dels dos. Xavi, tu com a prescriptor de producte, perquè en certa manera els xefs us heu convertit en el necessitar d'estris per convertir aquests plats en experiències inolvidables, no? Us heu convertit en certa manera en dos d'artesans, no? Com vius tu aquestes col·laboracions o quines dificultats trobes? Perquè jo trobo també que els artesans a lo millor no pensen en els xefs o en la gent que es dedica a experiències com a objectiu comercial, no? O com a crear aquest producte, no? Com ho vius tu, això? Jo ho veig des de dos vessants, des de la prescripció del que és el producte alimentari en si mateix, que seria la mateixa artesania, és un producte fet amb carinyo, amb traçabilitat, amb de molta qualitat. Cada vegada hem de tenir present que un producte artesà no tindrà la mateixa continuïtat que un producte industrial, pot haver-hi variacions, i també aquí està la seva màgia, i està la seva l'ànima, no? I de part dels objectes també. Per exemple, parlant d'objectes, fa aquesta setmana passada, amb motiu d'una exposició que hi ha a l'Art Santa Mònica del Giger, el dissenyador d'Alien, doncs, bueno, tinc una molt bona amiga que és dissenyadora, dic, ei, anem a fer un sopar homenatge al Giger, ja que estan aquí els directors del Museu de Gruyère, està la seva ex-dona, no sé què quantos, i bueno, amb una amiga, ella és osteòpata, però treballa ceràmica, i havia començat a fer unes peces inspirades amb aquestes culleretes, que és una espina dorsal. Això és porcellana. Aquestes tasses, que són com unes vèrtebres, i també les encaixes una sobre l'altra, i vas fent una columna. Una columna vertebral? Sí. És l'osteopatia llevada a la porcelana, no? Ah, jo primer he pensat osteòpata que porcelana. Un osteòpata que va començar a fer ceràmica fa uns anys i ara, després de la ceràmica, s'ha ficat amb la porcellana. I la Vivi, que és dissenyadora, Vivian Blue, és una dissenyadora molt bona amiga, que té el seu taller aquí al costat, a Sant Antoni, que és especialista en corseteria, però havia fet uns looks inspirats amb el Giger i tenim una relació amb el museu de Giger a Gruyère molt especial, doncs va dissenyar el mantell. Les estovalles, no? Les estovalles. Doncs tenim tota una escena inspirada en Giger, com productors... Clara, pren nota, de tot això. Medio suizos, medio aquí. Es que en la mesa cabe todo, desde el objeto utilitario al producto de alimentación puro y duro, al textil, lo podemos vincular de mil maneras. Però tu com a prescriptor, quan busques un producte específic, com contactes amb aquests professionals, amb aquests artesans com la Clara, com el Marc? Com és aquest procés de recerca? Què és un boca a boca? Com ho treballes, això? A mi normalment el que em passa és que surto molt. Surto molt del meu taller, me voy a la expo de tal, me voy a la reunión de no sé qué, a la presentación de no sé cuánto, en la calle, passejant per Barcelona, el Mercadillo este, l'Empordà, no sé què, i sempre trobes gent que és molt pro amb el que fa, però potser li pots donar un girito. Aquesta noia, per exemple, que feia això, estava fent, ara us ensenyo la peça original. Qué maravilla, Macarena. Oh, qué gozada. Es que es un mundo, esa es otra de las ventajas de la artesanía, que poder
diseñar como a medida pocas piezas sin tener que pagar fortuna. Claro, esta chica empezó haciéndolo en cerámica y le digo, a ver, estas piezas de cerámica, ¿tú cuánto tardas en hacerlo? ¿Cuánto de coste sería? Ponle un precio a la hora que tienes de mano de obra. El material, ¿cuánto sale? Uy, es muy caro, chica, esto es muy caro. Esto, a ver, si queremos como pieza de arte, muy bien, pero si quieres un restaurante, te compre 50 piezas, vas a tardar un año en hacerlo y no lo va a poder pagar. A ver, ¿qué podemos encontrar? Ah, pues podemos hacer molde. Vale, hacemos un molde a partir del molde con porcelana, ya bajamos el precio, pero la calidad sigue siendo artesana y sigue siendo una pieza bonita y tal. Para mí lo importante es como lo llamo PET en la artesanía, ¿no? El PET, la personalización, la exclusividad y la trazabilidad, que sería como lo más importante. La traçabilitat, perdona, que és algo també que ha comentat abans quan feia l'exemple també la Clara, no? Del suro d'aquí de Palafrugell, el restaurant... La traçabilitat, que hi ha moltes coses implicades, ja, a la persona que l'ha fet, a on l'ha fet, els materials, la sostenibilitat, aquí hi ha diversos conceptes. De vegades sí que em trobo que hi ha molts artesans que estan com allà ficats en el seu món i és com, llego jo, digo, bueno, vale, este vestido es muy bonito, pero yo lo quiero poner en la mesa, yo quiero hacerlo servir de mantel. Ay, pues esto, ¿ahora cómo lo hacemos? Bueno, tranquila, venga, buscamos un material que se pueda lavar y si no le damos un tratamiento para antilíquidos, antigrasas, vamos buscando las cositas, como la chica está con la cerámica, igual, oye, que es un proceso muy lento, bueno, vamos a ver de qué manera podemos acelerarlo, podemos bajar costes y tú mantener el precio y que sea algo mucho más rentable. Siempre el conectar con más profesionales de otros ámbitos, volvemos a un poco siempre a lo mismo, a lo de la Bauhaus, los equipos de trabajo, pues siempre es lo mejor. Y otra vez, Ferran Adrià, esto lo puso de mucha relevancia con el Bulli, la primera vez que se juntan a trabajar diseñadores, diseñadores a nivel de manual thinking también, de design thinking, diseñadores industriales, científicos, cómo influye la temperatura, cuanto más podamos sumar... Sí, yo lo que veig es que... des de l'artesania, no? Un tret diferencial, sobretot amb els dissenyadors, és que un artesà, com ha dit el Marc abans, li agrada el material amb el que treballa, no? I tu també, Clara, també segur que ho corrobores, no? Vull dir, t'ha d'agradar perquè evoluciones, no? amb el material, evoluciones amb la tècnica, la part d'innovació, no? Quan important tant és tota aquesta part d'innovació, no? I Macarena, ¿qué caso te ha a lo mejor sorprendido últimamente en cuanto a innovación aplicada a la artesanía, no? ¿Alguna cosa que hayas visto, observado, o bueno, o nos explica Clara también cómo ha llegado a aplicar la parte de, bueno, la part de fonoabsorbència i teixit i acústica i una mica tot això, no? M'agradaria que ho expliquéssiu pels que ens estan escoltant. Jo, en el meu cas, viatjant i sortint, mira, una mica com deia el Xavi, no? Bueno, vaig detectar aquesta necessitat. De fet, t'he de dir que ja tenia jo, molt, ja feia un temps que estava buscant, tenia una inquietud molt important en veure quina funcionalitat li podia aportar al meu art. Això m'ha passat tota la vida, eh? Jo, els meus primers anys, els primers 15 anys, em vaig dedicar a produir, a fer escultures artístiques amb teixit i feia exposicions. I va haver un moment al cap de 10 o 15 anys que per mi no eren suficients les exposicions, ja no m'aportava tant i necessitava trobar-hi una utilitat. Llavors vaig passar durant uns 10 anys a dissenyar i a crear vestuari per òperes. I això ja va ser donar-li una utilitat. Però encara, després de 10 anys, notava que em faltava alguna cosa més. I això va ser quan vaig entrar ja després en aquesta etapa actual en la que li estic donant aquesta funcionalitat. Vés a saber si això evolucionarà amb els anys i encara trobaré una altra manera. Però jo penso que el meu motor és sempre buscar que hi hagi una utilitat, una funcionalitat, que allò que jo faig, aquest art, vagi més enllà que simplement una pura estètica. I té molt a veure, perdona que ho lligui, amb el que deies dels materials. No sé tu, Marc, com ho vius. Jo, per exemple, per mi el material és el tot. O sigui, jo necessito tocar, viure-ho sensorialment i si aquell material em transmet, per exemple, a mi em costa molt treballar amb materials sintètics o amb pells d'animal. No és que sigui vegana, especialment, tampoc soc una superactivista, però em repel una mica treballar amb pells d'animal pelut i tal, no?
Quars ha de ser un material que transmeti una certa sensorialitat, naturalitat, tal i que... I amb la ceràmica, per exemple, hi connecto moltíssim. Bueno, i amb els aliments, amb tot el món de l'alimentació, ni què diu, ja. Però, no, però sí, sí, o sigui, el material, el tacte, per mi, és allò que t'obre un camí que et connecta des de tu, quasi et diria, permeteu-me que tingui una mica cursi, si voleu, però des del cor fins allò que després serà l'objecte, no? Per tant, hi ha tot un camí de comunicació que transmet el que realment ets tu, tota la teva personalitat, cap allà, cap a l'objecte. Si no hi és aquesta relació d'amor amb el material, per mi no hi ha aquest diàleg. No es pot fingir. Jo crec que amb l'artesania això no es pot fingir. Tinc la sensació que o funciona o no funciona, perquè és com un... És un nexe d'unió, no? Entre les mans, entre el procés, entre, no?, tots. Jo crec que es necessita molt també curiositat, perquè hi ha artesans alfareros que estan tota la vida barro rojo i botijo, saps? I poden estar així. Aquí, tots els que estem aquí no estem per això. Estem perquè jo faig ceràmica o no faig botijos. Jo faig, treballo col·laboracions amb el Martín Azúa. Tu, Clara, estàs amb tèxtil, però no estàs fent samarretes, no? I tu, Xavier, estàs fent coses... Sí, ja no estàs cuinant des de l'altre. Fuma voladores, ara, mare mia. Per tant, que és això, no? A part de tenir l'ofici, no? Tenim la curiositat, volem provar coses noves, has d'estar... I hi ha moltes possibilitats, no? Jo, per exemple, materials. Mare meva, és que... No acabes de provar pastes i pots fer barreges i amb textures, amb xamotes, amb granulats, vull dir, i de diferents colors. El mercat t'ofereix moltes possibilitats i treballant molts encàrrecs et venen i dius, ostres, aquest, un altre fang que no he provat mai, quina mandra. Doncs no, vinga, provem, a veure què tal, com reacciona, com d'això. Jo tinc allà al taller 15 tipus de fangs, de pastes diferents, de proves de fent. Doncs, bueno, està bé, no? I coneixes, és tenir interès, curiositat. Però al final tot és de lo mateix, eh? Tot és treballar el material, tot és explorar, innovar també, no? El que estem comentant, hem d'innovar, doncs provem. Al final els processos són els mateixos, però tu has de canviar els ingredients, no? Una miqueta. Ens van els reptes d'aquell allò que encara no hem explorat, aquell territori una mica desconegut, perquè és un material que encara no coneixem, o perquè és una simbiosi que encara no hem provat, o alguna cosa diferent, no? Mira, situar-ho. A veure la Macarena, que té un objecte sobre la taula. Cuando estábamos hablando, me he levantado un momentito, hablando de materiales, mira, quería enseñaros esta pieza, así que es como si fuera una vasija, ¿no? Pero que aquí tiene un agujero y aquí otro. Esta pieza está realizada con unos restos de una madera de olivo. Esto lo hace un señor que se llama Santiago Valverde, que es un artesano. Él realmente vive de la ebanistería, hace los típicos muebles que, bueno, quizá no encajarían mucho en nuestros gustos, en un pueblo de Córdoba. Es en una zona de Córdoba que es una zona muy olivarera y que están empezando a ver un movimiento muy interesante de recuperación de toda la madera de olivo que se tala una vez que se ha recogido la cosecha. Y este señor especialmente lo que recoge por toda la provincia son restos de olivos centenarios que luego, con un torno, él hace este tipo de formas. Y hace auténticas joyas. Me parece que es otra forma también del artesano, de la sostenibilidad. Y esta pieza, por ejemplo, estuvo expuesta en Homo Faber, el famoso evento este que hubo internacional en Venecia hace 2 años, que son 4 personas españolas. Unos eran los de las botas, que os decía antes, y otro es este señor, que si le vas a ver... Y, por ejemplo, ese es un ejemplo, cuando hablabas antes, Mireia, del tema de comercialización, que es muy importante que una de sus piezas, no esta otra, estaba en mi primera exposición, y Rosana Orlandi desde Milán vino, se quiso poner en contacto con él porque las quería vender, y le vas a ver a él y te dice que está como que no tiene ni idea, que él trabaja para subsistir en lo que es la ebanistería, y esta parte que es un poco más de artesanía
artística necesitaría como alguien que les representara o alguien que llevara a sus temas. Y otro tema, hablando así de materiales también, que he conocido, que estaba la semana pasada en Cádiz y que es un personaje que si no conocéis os lo recomiendo. Y eso es un diseñador gaditano que se llama Arsénico 20, no sé si lo hablamos, y que este lo que trabaja es solamente con materiales reciclados, con plásticos, con pajas, de esas de así de beber. Bueno, no te puedes imaginar lo que está triunfando, o sea, está vendiendo en Italia, en Japón, en Nueva York, y es el típico bohemio gaditano que desde el sur ahí, que parece como que no va a llegar a ningún sitio, tiene una creatividad, un color y tiene ese componente de sostenibilidad que también le ha hecho ser un crack. Y luego aparte ahora hay todos nuevos métodos de impresión en 3D que se está utilizando mucho para joyería, para muebles, hay muchas sin... Mientras ha estado Xavi haciendo recopilación de piezas que nos va a enseñar ahora. Porque yo me saca el olivo y mi madre está él, yo tengo toda la familia. ¡Hombre! Este es... ¡Oh, qué maravilla! Y esto yo flipaba, que cortaban las ramas de la poda de olivo y digo, pero esto no, esto para leña. ¿Cómo para leña? Digo, tráeme aquí, tráeme rodajas de estas de olivo, que ya me montaré yo mis platos aquí para mis historias y tal. ¿Y qué es Fed, Xavi? Bueno, un día aburrido, hace ya como unos 3 o 4 años, con estas rodajas de madera de olivo que ya tenía aceitadas, que iba usando como de soporte, de plato y tal, me pongo a quemarlas con un soplete. Luego me doy cuenta de que tú, todo lo que hayas hecho a nivel de técnicas, siempre hay un japonés que lo ha hecho 300 años antes. Pues esta técnica se llama yakisugi, que es una técnica que utilizan los japoneses para quemar la madera para tratarla de una manera determinada. Entonces empecé a hacer pruebas y bueno, y saqué como una colección de piezas de madera de olivo. ¡Wow! ¡Qué ideal! Quemada y luego cosida con alambres en las rajas naturales que ya tenía. ¿No? ¡Qué maravilla! Mira, un restaurante de una estrella Michelin ya le hice 12 piezas. Ah, pero eso vas a hacerlo tú. Sí. Bueno. Yo es que no paro, yo no puedo parar. Yo me gusta todo, materiales, productos, todo. Y a veces el producto lo uso como un material y el material a veces lo uso como un producto. Te puedo poner el plato, algo que no se come y algo... y algo hecho con un uso utilitario. Uh-huh. Esto con piedras de la playa de aquí de Barcelona, que son antiguos tochos. ¿Ah, sí? Porque ya sabéis que no tenemos arena aquí, lo tenemos otra cosa en la playa de Barcelona. Ahí es la técnica japonesa de kintsugi. Las grietas, se llama así. Bueno, kintsugi, esto es son trozos de cera de Barcelona, pero erosionados por la playa, que parecen guijarros de playa. Pues con estas cositas yo voy haciendo y luego siempre encuentras a alguien que le gusta y alguien se lo hizo al otro y venga, un pedido de Hong Kong de 50 piezas. Hay que moverse, sí. Hay que enseñar lo que haces. Penseu que... Un dels factors importantíssims per sortir de l'àrea de confort és això, el trepitjar el carrer, el visitar... Tots ho heu mencionat d'una manera o altra, però com a que s'ha de sortir, que has de viatjar, que t'has de moure, que has de visitar... O sigui, ara que estem parlant de cara... O sigui, que el nostre fòrum són els artesans, no? D'aquí de l'Associació, sobretot, d'Artesania de Catalunya. Un consell que els hi donaríeu, un consell de cada un per dir-los, ei, posa llum, o sigui, posa't en acció i jo començaria com, o sigui, què faria, quin seria l'speech que li diríeu, posa't les piles perquè això funciona així. Jo si vol començar. Jo sí diria una cosa que ja hem comentat tots, però això, que assistissin a llocs on hi hagués gent i poguessin intercanviar experiències amb gent, és a dir, no només anar a veure coses, que també a nivell inspiracional també està molt bé, eh? És a dir, el sortir de casa per anar a veure i per rebre inspiració, sí, i tant. Però el relacionar-se amb gent, però ja no... hem parlat del tema de que quan ens relacionem amb algú s'estableixen sinergies i, per tant, d'aquí sorgeixen col·laboracions i, per tant, sorgeixen projectes. Però hi ha un altre factor que no l'hem tocat tant i no sé fins a quin punt, a mi, els ponents que estem aquí com a artesans, o no sé, mira, ho emplaço a les persones que ens estan escoltant, però jo penso que solem tenir alguna cosa en comú i és aquesta sensibilitat. I a vegades, segons la trajectòria professional que haguem fet, pot ser, si és un artesà, com el que deia abans la Macarena, que estigui una mica més aïllat, en un entorn
no tant de ciutat i per tant no es relacioni tant, pot ser que a vegades doncs, tens més inseguretat, no has pogut comparar, no saps ben bé si el teu producte i allò que tu estàs fent realment té un valor o no, perquè, com deia la Macarena, tu ho dones per suposat. Per tant, val, jo faig això i ho sé fer bé i ho dono per suposat. I et ve algú de fora i et diu, no, però és que això està fenomenal, és una passada. Llavors, el fet de relacionar-se amb gent ajuda a poder veure, poder comparar, i t'ajuda també a regular una mica la teva autoestima i saber-te posicionar una mica, no? Que crec que això també és molt important pel fet que a l'inici d'aquesta conversa deia la Macarena sobre quan anava a visitar algun artesà i deia que hi ha un abisme, no? Des d'allò que veu a la seva web o ni tan sols potser té xarxes socials fins allò que hi ha en aquell taller que és brutal. I això és potser perquè no ha tingut el coratge, sinó és que no sap, és des del punt de vista, des de la ignorància, de dir, ei, és que això és bo, ho hem de comunicar i per tant ho he de fer veure. Per tant, això jo penso que el que t'ajuda a vèncer això és relacionar-te, veure, sortir de casa, comparar-te i situar-te tu una mica en el sector. Dime, Karina. A mi me parece muy importante también decir a todos los artesanos que tienen que también tener muy claro cuál es su target y analizarlo, porque muchas veces ves gente que hace producto maravilloso, pero está en un entorno de repente de algún tipo de feria o de, ¿sabes?, de mercadillo o de algo que te da pena porque realmente no se corresponde. Y tienes que tener mucho conocimiento para ser capaz de distinguirlo y que además de ser capaz de ver las capacidades que esa persona puede tener, pero que en un momento dado no sabe cómo poder llegar. Entonces yo creo que tiene que ser también primero ver un poco cuál es el objetivo y ser un poco valiente incluso, y con eso que decíamos antes de tener una buena comunicación gráfica y de relato, ser un poco como incluso osado, o sea, organizar si quieres una visita a, pues no lo sé, si alguna tienda o algún diseñador o alguna marca para colaborar o de algún sitio que te puedan, a mí me han venido para el tema de mis libros o de las exposiciones que se me ha presentado gente a través de Instagram, oye, me gustaría enseñarte mi trabajo, podemos, si estamos en Madrid, vernos 5 minutos o si no, hacemos un Zoom. Y yo creo que todos estamos ahora, los de una parte y los de otra, o sea, los que queremos difundir, los que hacen marketing, los artesanos, los diseñadores, tenemos ganas y estamos como muy dispuestos a escuchar, a ayudarnos. Y el otro día estuve hablando, después de hablar contigo, Clara, con unos amigos arquitectos en Madrid, que les toque pasar mejor tu ¿cómo se llama?, la información de lo que haces, porque yo desconocía completamente lo que hacía ella, y entonces de repente poder hablar y les dices, oye, no sabes, lo que pasa es que hay aspectos técnicos y tal. Ya ves trabajando a Madrid, Clara. Voy a ir a Madrid, como te dije, Macarena. Entonces... Oye, pues aquí te estoy esperando, pero vamos. Quiero decir que de repente ser un poco como, ¿sabes?, ser capaces de yo lo hago mucho desde mi trabajo y toda mi vida a nivel profesional, siempre, muchas veces he trabajado como gratis incluso, con sitios donde quería hacer algún tipo de proyecto, de decir, oye, ¿te puedo presentar una cosa que creo que te puede interesar? Y si tienes un feedback positivo, si lo tienes malo, igual es que no te compensa trabajar con esa gente. Pero normalmente la gente sí está dispuesta a decir, a ver, sí, pues cuéntame, ¿qué es lo que haces? Entonces preparar, ¿sabes? Y tener como un poco más de confianza. Es algo un poco difícil, ¿no? Cuesta saber quién eres y dónde estás y hacia dónde vas, ¿no? Jo fa anys feia fires d'artesania i, clar, és que a la dona es metien a unos que no eren nuestros vecinos de viaje, no? No, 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 no pot ser, hasta que dejamos de ir. I també quan agafes encàrrecs, també, no? Et ve la gent i dic, Marc, pots fer això? Dic, no, jo no sóc la persona adequada. I llavors el derives amb un altre, no? Cadascú som especialistes amb una i hem de ser els millors possibles en una cosa. Però si volem fer tot, no ho fem bé. Per tant, que has de saber tu qui ets, on vas, i el teu, i apostar per allà i anar. Sí, si no lo sabes, pues juntarte, hablar, relacionarte con gente de tu sector que te apoye, que te ayude en redes como Dios, como la Artesanía de Cataluña, que te
t'assessoren, que t'acompanyen, que t'hagan una bona curadoria. L'objectiu d'aquests bootcamps, de fet, hem començat amb aquest, que és una taula rodona, però l'objectiu és que amb els següents dos treballarem amb els artesans per definir aquest target de client que comentava Macarena, no? O sigui, el com poses foco en com busques aquest nínxol de mercat pel teu tipus de producte, el com diferenciar-te, no? Tots aquests aspectes que el que fan és dirigir-te una mica cap a quin canal de gent has d'anar. Pues, el que diu el Marc, no? Sembla que també si ets artesà has d'anar a un mercat d'artesania, no? I què passa? Que tu tens la teva exposició i potser el que tens al costat no té res a veure ni amb com treballes tu ni d'allò. Clar, i si a més en un mercat d'artesania et trobes amb gent que treballa amb uns preus d'arribo pel carrer, doncs clar, vull dir, costa molt, no? És com que tu ets el car, no? I si ets car, doncs llavors no desentones, no? És difícil enfocar això, però jo crec que bueno, des d'accions com aquesta que estem fent ara i que just és ara començar i amb l'apoio d'associacions i tot això, doncs, tota aquesta part que dèiem, no? De networking, de posar focus en cap a on han d'anar els artesans, jo crec que és algú que és molt interessant. Jo volia preguntar-te, Marc, tu que treballes amb docència, no? Que ets el que fa també docència aquí, tu creus que des de les escoles es podria agafar? Perquè jo l'experiència que tinc com a consultora, quan he tingut que parlar amb estudiants, sobretot el sector disseny i els dissenyadors de mobiliari, quan els hi parlo de que després han de vendre, tots es queden així com espantats. És com, què vols dir, que això ho hauré de vendre, no? No sé què es pensen, que potser que està al mercat esperant a que arribin, no? Que no és la realitat. Doncs m'imagino que amb artesania passa exactament el mateix. O sigui, tu com a docent, com veus els estudiants, els que s'estan formant amb aquest aspecte? Perquè jo sempre els dic, o sigui, després s'ha de vendre. I les xarxes socials són molt esclaves, també. Pensar que només per fer xarxes socials ja vendràs també és un error, perquè, com comenta la Clara tota l'estona, i la Macarena, i el Xavi, i tu, tot és networking, o sigui, realment, què funciona? Doncs, bueno, nosaltres, pels espectadors, comento que l'altre dia que vam tenir aquesta xerrada, doncs segurament d'aquí ja sortiran sinergies col·laboratives, el que ha dit la Macarena, que amb uns amics arquitectes, que si presenta el treball de la Clara, o sigui, tot això... Des de l'escola, Marc, tu com a docent, com ho veus? O què creus que faria falta? Aquí entrem en un tema molt complex. L'educació és algo complicadíssim. Jo vaig estudiar fa 20 i pico anys i crec que ara s'ensenya molt millor aquests temes que abans. És a dir, ara hi ha unes assignatures que tracten això. A FOL treballen pressupostos, temes de legal, tot això es treballa. I jo no ho vaig fer. El que això per una banda, però per una altra, fan 2 anys i ja surten de l'escola. Per tant, que en 2 anys tenen temps de saber un ofici. Per tant, que tenim la feina difícil, no? D'ensenyar un ofici, ensenyar com sobreviure després quan surtin i, bueno, ara la veritat és que, com que hi ha un boom de la ceràmica, almenys a Barcelona, així, la gent surt i tenen feina i hi ha molts casos d'èxit, no? D'alumnes, vull dir que tan malament no es fa si poden sortir i poden treballar i es comencen a guanyar la vida amb això. Quan jo vaig sortir fa 20 anys, estava la cosa molt, molt difícil. Realment no hi havia expectatives. Era algú... Jo vaig estar molt temps dient als meus alumnes que fessin la ceràmica com a hobby i treballessin d'una altra cosa. I ara realment es pot, no? Per tant, que jo crec que sí que se'ls ensenya i sí que es pot sortir. Però... hem de mirar de no passar-nos de frenada, perquè és que s'estan obrint tants tallers, tanta gent comença a donar classes, surten de l'escola i es pensen que en saben. I no és això. I aquí jo, la feina ara és aquesta, no? De dir, costa molt, ho hem de fer bé, aprèn, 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 i el procés és llarg, no?
però dins de tot jo crec que el que es fa a l'escola, que Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. No, no, no era una crítica, eh? Vull dir, era a nivell de crítica constructiva, no? De que, bueno, de que moltes poso, vegades... Es poso el que veig, eh? Jo el que veig moltes vegades és que des de la docència doncs, és molta, o sigui, es mira molt la part tècnica, la part, diguem-ne, sobretot de practicitat, el treball, la creació i tot això, i ens oblidem que després s'ha de vendre, no? I llavors, clar, aquest després s'ha de vendre, després et trobes quan tens... Moltes vegades juga un paper molt important doncs, gent com la Macarena, que són comissaris de continguts, i clar, ella veu una peça, no? Macarena, tu ves una pieza o ves un tipus de treball i enseguida identifiques hacia dónde tiene que ir este artesano, ¿no? O hacia dónde se puede vender este tipo de producto. Pero hay muchas veces que los artesanos van muy perdidos en esto. Sí, porque también a veces, como tengo relaciones pues, con diseñadores o con temas de publicidad, un poco de temas de comunicación, de repente hay gente que te dice que está buscando algo o que le ves trabajando un tipo de técnica, pero que está un poco como perdido y como tienes la información por el otro lado que has visto... un artesano que trabaja esa técnica maravillosamente, pues dices, oye, ¿por qué no os conectáis? Que yo creo que os podéis ayudar mutuamente. Uh-huh. Es más fácil verlo. Ahora, luego también está, depende cómo sea el carácter del artesano o del diseñador. Hay artesanos que no se mueven de yo hago esto es lo que me gusta y es dificilísimo sacarle de su lugar de confort. Y hay diseñadores también que tampoco tienen... algún tipo, tienen, no sé, yo soy muy, muy purista con el tema de cómo se trata el diseñador al artesano, o sea, la relación artesano-diseñador, diseñador-artesano, es uno para mí de un tema muy importante. Y entonces a mí el diseñador que no valora o que cree que va a trabajar con el artesano a apretarle precios, tiempos y a sacarle todo el jugo en su beneficio y que luego incluso hasta lo firma él, o no dice quién lo ha firmado, pues sabes, también ahí creo que hay ahí un problema. Y entonces eso no me interesa. I ja per acabar... Ah, perdona, Clara. Mireia, jo només volia fer un petit apunt per si pot ajudar. A mi una cosa que m'ha ajudat molt, ara repetiré molt aquesta paraula, valga la redundància, però és el concepte ajudar. És a dir, des que jo he fet tota aquesta trajectòria d'anar evolucionant en el meu art tèxtil cap a un producte que fos més funcional... per mi va ser important veure que allò que jo estava fent podia ajudar, és a dir, ja no anava a vendre, que en un inici a mi, potser és la meva experiència personal, però quan simplement feia exposicions d'art, si intentava vendre em sentia com si estigués intentant encolomar alguna cosa que a mi em costava molt, encara estava en aquell punt que em costava molt vendre, mentre que amb els anys, quan he anat realitzant algo que era un producte o que tenia una utilitat, he vist que allò estava ajudant i que servia per una funció i que el destinatari, és a dir, el target, realment es beneficiava moltíssim, o es beneficia moltíssim i l'està ajudant. I molts dels meus clients m'ho diuen, és que ens has ajudat moltíssim a solucionar aquest problema. Aleshores, des d'aquest concepte, per mi m'ajuda a vendre des d'una tranquil·litat, no des de l'estic encolomant el pato aquí al client, no. I no, estic com col·laborant i ajudant i, bueno, no sé, no? No sé si pot ser útil aquesta posició. Totes aquestes jo crec que són molt útils, no? Perquè moltes vegades hi ha aquest sentiment de culpa, entre cometes, quan tu vens a algú artístic, no? És com la valoració del preu, quin cost té això, vull dir, hi ha tot aquest... aquesta d'allò que com que vendre és lleig, no? Vull dir, parlar de diners... Diners, art i diners, artesania, és com, no? Com ho quantifiques, no? O com ho comptabilitzes, tot això? Jo ja per anar a... Perdó, Macarena. En seguida, ese tipo de discurso te van a decir, ¿cómo te voy a pagar si yo en la tienda X un jarro también de cerámica, torneado o lo que sea, lo encuentro por 10 euros y tú me quieres cobrar 300? Y es que ahí no hay discusión, dices, es que no sé qué hago hablando contigo, pues vete realmente ahí, o sea, no sabes... Bueno, no es para todo el mundo la artesanía también. No, pero tienes que saber ese aprendizaje de valorarlo, que no todo el mundo se lo puede permitir. Claro. Está claro, pero ahí está el storytelling detrás. Claro. I una pregunta, aquesta va directament al Xavi, no? Perquè el Xavi, tu com a prescriptor, de fet treballes
com a xef, no? Fas la prescripció de producte, però després també treballes amb productors d'alimentació, que també són artesans, no? Ara vivim un boom, la cervesa, els formatges, no? I amb tot el que dèiem de la traçabilitat, la sostenibilitat, tot això. Veus diferències entre un perfil d'artesans i l'altre? Em semblen molt similars. Em semblen molt similars perquè és gent enamorada del material, del producte. Uh-huh. És aquell pastor que tiene 50 cabres i hace los quesos que le dan las 50 cabres. I no quiere hacer más porque si no ya pierde el producto, no le puede dedicar el tiempo, el mimo que requiere ese producto y hace, por lo mejor, de 50 quesos al mes y ya está. Y es súper especial. Ese un payés que a lo mejor se dedica con sus productos de temporada y no quiere introducir más porque lo que vive ya tiene bastante y él quiere dedicar toda su atención a ese producto y que nada le distraiga, y para él lo más importante es que ese producto llegue a las manos adecuadas en el tiempo de maduración adecuada y con la calidad adecuada. Para mí es muy muy parecido todas las artesanías, las técnicas artísticas con la cocina, me parece como todo un poco lo mismo. Yo vengo uh-huh. de la música y es como, bueno, aplicar técnicas, aplicar productos, ir mezclándolo, decía Marc antes, este barro, pues mira, esta verdura nueva que me ha llegado no sé dónde, este ingrediente nuevo, no sé, vamos a probar, vamos a investigar, vamos a cambiar esta receta que hemos hecho toda la vida de esta manera, vamos a hacerla de otra manera, a ver cómo nos sale. Es estar enamorado de tu profesión, básicamente ser un artesano en el campo que sea, es ser un enamorado de... Ay, Arnau. Salud. De tu profesión, del producto, y es un estilo de vida. Tu vida es tu trabajo porque es tu pasión. Sí, és això. Jo el que veig és que teniu tots una feina que és tan passional, no? I depèn tant del teu estat emocional, no? Que mantenir sempre aquest nivell de, no? d'efectiu. No sé si feu servir algun tipus de... No sé, què us motiva o com ho feu? Però ja, com acabar... Què feu quan teniu un baixó que dieu, ostres, és que ho deixaria tot, no? Tu la Thermomix, ala! Tu poses la Thermomix. Això està molt bé. No sé, què feu? La Macarena per a ti és diferent, perquè tu ja tens com una trajectòria, bueno, no digo que no tengas, però el ser periodista, quiero decir, tu campo es mucho más ancho, ¿no? Quiero decir que tú puedes trabajarlo desde diferentes vertientes, que son todas súper enriquecedoras. Pero también a mí, yo no soy artesana, desgraciadamente, de algún tipo de profesión, pero a mí trabajar sobre la artesanía, con artesanos, con todo este mundo de diseño, para mí es un enriquecimiento personal que no os podéis imaginar. Yo cada vez que este tipo de reuniones o cada vez que visito un taller y hablo con alguno, es que es como si me llenara de verdad de emoción con las innovaciones, con la tradición, con la espontaneidad, con todo. A mí me parece que vamos, el mejor trabajo del mundo que puedo tener. Es que sin divulgadores no, tampoco... Tienes que enamorar del tema. Yo no sería incapaz de divulgar algo que no amo. Y amo la artesanía por encima de todo, los artesanos y los diseñadores y todo este mundo. Me parece que es una maravilla. Qué bonito. I els altres, què feu? A part de que el Xavi posa la Thermomix, que ens ha deixat una mica així, Clara, Marc, què feu per dir, ostres, no, demà serà un dia diferent, no? O no passa absolutament res, tiro endavant, no? Amb la ceràmica passa moltes vegades, eh? Perquè tu poses el forn i l'endemà l'obres i, ostres, i ho tiraries tot a terra. I canviaries de material, no? Diries, ara sí, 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 sí. Vull alguna pintura, no? Pintar de color blau i que sigui blau. I quan tu poses el forn, pintes un color que et penses que és blau i surt tot de color verd, i plegues. Uh-huh. Pues bueno, no, però són petits moments, només. Has de seguir. No... És la nostra vida, saps? És el que dèiem abans. És un estil de vida. Ens dediquem a això, vull dir... Has de
seguir treballant. Segueixes treballant i ja està. Són pedres que es trobem al camí, les has d'anar saltant i vas fent. Al final, tots estem aquí perquè volem, vull dir que estem contents. Vull dir, no... I és una sort, és un luxe poder treballar així amb algú que t'omple tant, no? I fer d'això del teu estil de vida, no? I tu, Clara? Doncs a mi, potser no hem passat tan sovint com diu el Marc, però passa, sí, perquè jo la feina que faig és tan personalitzada que hi ha constantment i més d'ell, més d'ell. Llavors hi ha un procés de prova-error, de, com que a més també això que dèiem que ens van els reptes i vols provar un material nou i una forma nova i allò no ho tenies tan controlat, no ha sortit bé, passa. Però, bueno, sí, i amb la feina que jo faig i amb tal com jo sóc, no ho puc negar. Jo sóc una persona emocional, jo sóc una persona sensible i, per tant, hi ha dies doncs, que són difícils. Però crec que a mi m'ha anat molt bé intentar, al llarg de la meva vida, la meva trajectòria professional, també integrar el creixement personal, el coneixement, el anar-me coneixent a mi mateixa, dir, vale, doncs, clar, ara ja saps que ara t'està passant això, abans potser et durava 15 dies, ara et dura 3 dies i demà et durarà un dia, no? El moment de crisi. I, per tant, ho gestiones molt millor. Penso que en aquestes feines és important també tenir una mirada interior cap aquí perquè t'ajuda molt després a nivell professional i a nivell comunicatiu. Potser hi ha professions en les que això ho pots obviar més, que jo diria que no, eh? Però hi ha qui ho fa. I penso que amb la nostra, si ho aconsegueixes integrar, et dona més força. Per mi és un aprenentatge. Jo, de fet, sempre ho he dit, que la meva feina, inclús la meva carrera professional ara, en quant a petita empresària, en el fons és un camí de creixement personal, perquè cada dia, i més com a microempresària que soc ara, és un superrepte d'aprenentatges mil, d'inseguretats, d'enfrontar-te amb mil històries. Llavors, al final, dic, bueno, doncs aquí estem, aprenent, vinga, anem creixent. Aprendre. Aprendre. Cada cosa que falla, aprenem. Per tant, que... Sí. Seguir. Xavi, volies dir alguna cosa més? Sí, hombre, la Thermomix és broma, perquè no tengo Thermomix, jo. Cosa, però Thermomix no. A mi gusta mucho un método que utiliza un profesor de música, Jonathan Zander, que era violoncelista, es el director del Conservatorio de Boston, que es un tío que tiene un método educativo brutal, acojonante, y él... Yo siempre que tengo un error, que fracasamos en algo, estamos intentando. Norma número uno, no te creas tan importante. Ni tú ni tu trabajo es tan importante. No estamos aquí desarrollando la vacuna del SIDA, ni estamos diseñando un puente que si se cae van a morir miles de personas. Es comida, o es algo, es un coche de piedra. Tampoco es tan importante. Es tiempo tuyo que has perdido, pero cuando hay un error, es la oportunidad de decir, ¡bien, qué fantástico! Qué fantástico, porque tengo la gran oportunidad de poder aprender de este error y superarme a mí mismo. Ya sabemos, cuando nos falla algo, normalmente, como profesionales, si no lo sabemos, intuimos muy bien por qué ha pasado. Esto no lo he hecho bien, el horno, la temperatura, no he emulsionado, no he cortado bien, lo que sea. Y cuando nos aparece ese error delante de nuestras narices, es ¿qué te ha pasado? Planificación no has hecho bien, la técnica no has aplicado bien, los tiempos, las prisas, lo que sea. Es una gran oportunidad para todos de podernos superar, porque solo con errores el ser humano es capaz de superarse a sí mismo. Qué bonito, todo lo que esteu dient. Sí. Está muy bien. Eso, cuando hay un fallo, a mí lo que me vienen ganas es d'aprendre d'això y investigar, ¿no? Y ¿por qué ha passat? Un es mal que no conec. ¿Por qué pasa això? Llavors, compres un llibre, a veure si trobes la solució, això, preguntes a un altre ceramista, a tu et passa això, no sé què, tal, no? I al final desperta més interès. No és una barrera, sinó al contrari. Bé, doncs, bueno, no sé si hi ha preguntes, de moment he vist que no n'hi havia, a mi hi ha alguns comentaris que m'han anat fent i jo els he anat introduint dins dels temes que m'han anat tractant. No sé si voleu comentar alguna cosa més. Macarena, no sé si quieres aportar alguna cosa más. Yo creo que hemos hablado un poco de todo, realment
ha sigut, és molt enriquidor, no? És una meravella poder comptar amb vosaltres. Espero, a més, que tota l'audiència que tenim els hi hagi ajudat a posar llum, no? A entendre també que, mira, aquí tenim un exemple, això que estàvem tocant ara, no? Quatre professionals que viuen d'això i també s'equivoquen, no? I també hi ha dies que són bons, hi ha dies que són dolents i no passa absolutament res, no? Perquè les ganes d'aprendre, les ganes de tirar endavant, doncs és algo que ens fa continuar, no? Que és algo molt enriquidor. Hola, Enrique, què tal? Què tal? Bona tarda. Tenim, també coincideixo que ha sigut molt, molt enriquidor i tenim una pregunta o un comentari d'un participant que diu: "Trobem a faltar un directori de professionals i portes on trucar." Bueno, això és així, això és un tema que ha sortit, que és bastant recurrent, o sigui, jo crec que, des de la meva opinió, opinem tots, no hi ha cap problema, nosaltres, i Enrique crec que comparteix amb mi com a consultors, el que trobem és que avui en dia el paper de les associacions, sobretot, no, i tots els que estem a dins d'aquest sector, tenim la responsabilitat de crear aquests directoris, de poder ser aquests vincles d'unió, de poder generar aquest networking que comenta tant la Clara, no, i també el Xavi, de ser una mica un vehicle en el que agafem i els professionals, doncs, els enllacem amb persones com la Macarena, no? Que són persones amb un perfil reconegut, que a més dominen molt. Jo crec que avui en dia hem d'agafar tots aquest testimoni, tenim una responsabilitat molt gran, les associacions ja no són uns espais només de formació, sinó que són uns espais d'acció, no? I l'acció realment què és? L'acció és que, en aquest cas, els artesans puguin viure de la seva feina. O sigui, que puguin vendre, no? I si no es pot vendre i si no es pot treballar, doncs és molt complicat. No sé si queréis agregar alguna cosa. Que ahí está mi Instagram, que si puedo ayudar en algo o aclarar algo de lo que he dicho, si que hay alguna consulta o lo que sea, estaría encantada de... Eres muy generosa, Macarena. No, muchas gracias. Cualquiera, pero no. Estaría más. Un placer total. Tenim una altra pregunta de Pilar, que diu, no sé si Pilar vols parlar o la puc llegir, podríeu dir el que ha de tenir present un jove que acaba la docència i vol ser emprenedor? O sigui... Si voleu que digui jo... Sí, i tant, Marc. Com a professor, perquè és el que dic als meus alumnes, eh? Però bàsicament això, que no s'ha de mirar a demà, s'ha de mirar a llarga distància, eh? Vull dir, un ofici són molts anys, per tant, que paciència i aprendre, el que hem dit ara. La cosa és sobreviure mentrestant, però a llarga distància. I després deixar-se ajudar, col·laborar, espais de coworking, funcionen molt, treballar en equip, saps? Ajuntar-se tres estudiants de l'escola i muntar un grup. Vull dir, un sol és molt difícil tirar endavant, a no ser, has de ser molt potent, no? Per dir-ho així, un sol és molt difícil. Però un equip o un espai de coworking amb dinàmiques ajuda moltíssim. Jo et diria, Pilar, a més, que t'animis a participar als altres dos bootcamps que farem amb l'Enrique, perquè un dels propòsits és crear una mica aquests cercles relacionals. O sigui, tant l'Enrique com jo, com consultors estratègics comercials, el que farem serà també crear aquests vincles i crear aquestes plataformes d'unió també entre tots vosaltres. Val? Jo crec que pot ser una bona font i, de totes maneres, vull dir, també Macarena s'ha ofert a que li pugueu enviar missatges i tal, i, bueno, i suposo que la Clara, el Marc, estan també a disposició de poder donar un cop de mà, oi? Sí, per suposat. Si hi ha alguna cosa que podem ajudar, encantada. Bueno, doncs ho deixarem aquí. Moltes gràcies. Macarena, moltíssimes gràcies. És sempre un placer tenerte. Siempre aportes... És muy enriquecedor, de verdad. O sea, y muchas gracias por todo lo que estás haciendo por el sector a nivel nacional, a nivel internacional, porque realmente necesitamos de gente como tú. Gracias. Gracias. Clara, jo crec que farem coses, perquè... No, jo a l'inici, quan heu parlat, abans de respondre la pregunta que feies,
tots ho han agraït, jo no he tingut ocasió de fer-ho, però a dir-vos que a mi m'ha encantat que em convidéssiu aquí. Només l'experiència, clar, els que ens esteu escoltant, ho sento que no us veig, no sé qui sou ni això, però els que us estic veient, que som els que estem en aquesta taula rodona, sou meravellosos, m'ha encantat compartir espai amb vosaltres. Moltes gràcies. Xavi, és un honor sempre també tenir-te. Gràcies per la col·laboració i la teva visió, a més, com a prescriptor, ens obre també, jo crec que ha ajudat molt també a entendre qui pot ser un perfil seu de client i realment amb les aportacions que has fet ha sigut superinteressant. Moltes gràcies. A vosaltres, jo encantat de compartir i conèixer tota aquesta meravellosa gent i la gent que està a l'altre costat també. Ha sigut un plaer. Gràcies. I Marc, a més de vacances, i ens has fet un forat, o sigui, què millor, no? Tenir algú de la docència, el torn, un element tan natural i tant, a més, quan algú parla de d'artesania, el torn és un dels elements que en seguida et venen al cap, no? Moltíssimes gràcies, de veritat. És un, és un plaer. També encantat, gràcies a les tecnologies aquestes d'avui dia. Puc estar aquí la mar de bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Doncs ho deixem aquí, Enrique. Gràcies, Artesania de Catalunya, per donar-nos aquest paraigües per poder treballar aquest tema tan interessant. Esperem haver posat llum. I sobretot us convidem a que ens seguiu en els següents bootcamps amb els que parlarem amb més profunditat sobre com crear una estratègia comercial, com definir el target de client, com utilitzar les xarxes també com a eina i sobretot també que crearem també llaços de networking per crear futurs projectes entre vosaltres. D'acord? Ha sigut un plaer, doncs moltes gràcies i ja sabeu on estem. Gràcies. Adéu. Ciao, ciao. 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 Thank you.